Ara Santiago Vilanova, l'escriptor i periodista, va ser l'encarregat de presentar dissabte el llibre de Joan Mercader. A més, Vilanova ha presentat recentment el seu llibre, també de caràcter ecologista, Fukushima, el declivi nuclear. És el títol d'aquesta obra que explica que les conseqüències del desastre nuclear de Fukushima ara fa un any no han estat del tot explicades. Segons l'autor, hi ha una conspiració per no informar l'opinió pública de les conseqüències d'aquest desastre que va afectar el Japó a càrrec del lobby de la indústria nuclear. Jo el que he fet és analitzar tota la informació donada pel govern japonès, per l'Organisme Internacional de l'Energia Atòmica, per l'Organització Mundial de la Salut i per les grans agències internacionals de premsa. Analitzar i veure què són mentides, què són mitges veritats i què són veritats. I malauradament he de dir que estem desinformats totalment pel que ha passat, que hi ha una gran manipulació per part del lobby atòmic i dels seus representants, científics i tècnics que treballen per l'energia nuclear. I una mica la síntesi del meu llibre és explicar aquesta conspiració del lobby atòmic fins a quins nivells ha arribat.